La xarxa Fort de Catalunya patrocina La Porteria. Hola, què tal? Bona nit. Benvinguts a La Porteria amb els amics de la xarxa Fort de Catalunya. Avui també amb el Josep Maria Minguella, el David Bernabéu, el Joan Poquí. Bona nit. Bona nit. Bona nit. A la meva esquerra, el Toni Pinilla i l'Enrique Massip. Què tal? Bona nit. Bona nit. Aquesta setmana, la caricatura del trident, el trident del triplet. La caricatura del Nyonyo, aquí estan els tres. Els tres amb els tres títols, amb el triplet. El sorteig serà dijous, com cada setmana, darrer dia de programa i darrer programa de la temporada. Per tant, el dijous farem el sorteig d'aquesta supercaricatura del Nyonyo. Nacho Trullós, què tal? Bona nit. Hola, Pitu, bona nit. La pregunta avui sobre un d'aquests tres. Doncs sí, avui el que us estem preguntant és: Neymar és un provocador o una víctima? Ja podeu contestar, com sempre, a través del Facebook, facebook.com/laporteria, mitjançant el Twitter, @laporteriabtv, i també podeu utilitzar el hashtag laporteriabtv. Després parlem de Neymar, abans hem de parlar del primer cop d'efecte d'aquesta campanya electoral. Avui Joan Laporta, durant la presentació de la seva candidatura, ha dit que si guanya les eleccions el secretari tècnic serà Eric Abidal. Una de les raons per les quals torno és perquè volem que el Barça torni a ser de tots, perquè ens considerem capacitats per gestionar l'èxit present i també, sobretot, perquè volem sentar les bases de la propera dècada prodigiosa del Barça. Joan Laporta ha volgut entrar amb força. Al seu costat han estat presents en l'acte diferents cares conegudes, no només dins del futbol, sinó també de les seccions blaugranes. Tots ells donen suport a la candidatura de l'expresident. I la seva gran aposta és Eric Abidal. Si Laporta guanyés les eleccions, el francès serà el secretari tècnic del Barça. Conozco mucho a Jean, tengo mucha confianza en él y él tiene mucha confianza en mí, y yo creo que esto es lo más importante. Cuando hablas con personas hay que decir siempre lo que piensas, y bueno, con Jean cuando hablamos nos miramos en los ojos siempre y bueno, y sobre todo no esconder nada. Como decía Jean, el Fútbol Club Barcelona es más que un club, pero se empieza desde los pequeños, y intentar hacer que la Masía vuelva como era antes, como los jugadores como Messi, Andrés, Xavi, etcétera. Y bueno, la verdad es que estoy muy ilusionado para este reto. Durant aquesta presentació, Laporta també ha estat contundent quan s'ha referit als seus rivals en la lluita electoral, sobretot quan ha fet esment al projecte encapçalat per Bartomeu. En qualsevol cas, els socis hauran d'elegir entre aquests dos bàndols, el bàndol del Bartomeu, el Rossell i companyia, de què són Qatar i els qui representem UNICEF i estem nets. Rossell i Barto i companyia estan processats per corrupció, delicte fiscal, apropiació indeguda, i a sobre ara tenen una querella per estafa, i a més, el que és pitjor és que per les seves mentides el Barça està processat per corrupció i per delicte fiscal. Per tant, escolta, jo estic convençut que els socis faran aquesta reflexió, i el que sí que desitjo és que donin la confiança en els que estem nets. L'expresident blaugrana també ha presumit de la seva relació amb Leo Messi. Hemos tenido vivencias tan bonitas, tenemos tan buenos recuerdos, que hay cosas que no hace falta que nos las digamos. Yo creo que Leo estaba seguro que me presentaría. Seguro. Y quizás lo sabía antes que yo, porque él es un genio. I respecte a Luis Enrique, això és el que diu Laporta. És de justícia que Luis Enrique continuï, ho hem comentat amb la Vidal,
atenent que, ostres, que realment ho ha aconseguit tot i és un dels artífecs dels èxits d'enguany. Joan Laporta també ha afirmat que està a favor del projecte de l'Espai Barça, si bé amb alguns matisos. Bé, doncs el que dèiem, Josep Maria, el primer cop d'efecte d'aquesta campanya electoral, Eric Vidal serà el secretari tècnic si Laporta guanya les eleccions. Tan malament ha tractat aquesta directiva a Eric Vidal? Tu creus? No he arribat a entendre mai què passava amb Eric Vidal, que el Barça li deia que sí, que s'arreglaria, que es quedaria per aquí, no sé fer què, i sembla que anava dient ell o que tenia una fundació a Olympiacos. Que no vaig entendre mai, no sé. Però no, ha decidit que es quedarà a Olympiacos. I ara, davant aquesta oferta, doncs, em sembla bastant lògic que accepti la proposta del Jan i que d'això. Una altra cosa és que sigui un secretari tècnic amb experiència per portar el Barça. Això estem en campanya electoral. Guanya electoral, escolta, el Jan és un geni, ho fa la mar de bé, i clar, parla de Qatar, que són els de Qatar, que és veritat, no parla d'aquell altre, allò que hi ha per allà a Rússia, aquell Afganistan, allò no existeix. Uzbekistan. Afganistan, això no existeix, és igual. Jo no sé el que faré la campanya pels altres, però és que ell ho fa tan bé, que ho diu directe, que qualsevol que no recordi una mica les coses, hosti, és veritat i tal, no sé què. Però, si jo estigués en campanya, faria callar més una vegada amb el Jan, però quan jo et dic, vull dir, que digui el que vulgui. Enric Massip estava allà, Estaves allà amb altres excompanys d'altres disciplines esportives i la presentació ha anat bé i la sorpresa ha estat això, no? L'aparició d'Eric Vidal en campanya, no? Sí, a veure, fa temps, evidentment, que a més amb Vidal hem coincidit en diversos actes i és cert que ha anat rebutjant les ofertes que li ha anat fent la junta directiva que ha sortit ara. Per algú és, també, no? Perquè, evidentment, tots sabem i tenim a la retina, i sobretot a l'orella, l'escoltar en una entrevista el que era el president, el senyor Bartomeu, que era vicepresident esportiu, que va prometre que si Vidal es recuperava i tornar a jugar un partit oficial, el renovaria, i això no es va complir. Llavors, suposo que un jugador com ell, que tant li devia costar, suposo, per l'enfermetat i per moltes coses, també va coincidir amb el Tito, que van ser uns anys una mica moguts en aquest sentit en el Barça, molt pel tema sensible. Doncs suposo que també una de les parts del qual no acceptava el tornar a treballar amb el Barça devia ser aquest. Llavors, la veritat és que a mi em sembla un fitxatge excel·lent per la direcció esportiva. Estic d'acord amb en Josep Maria que, evidentment, a la gent has de donar-li temps per veure. No és el mateix jugar que entrenar, i no és el mateix entrenar que ser secretari tècnic. Jo crec que hi ha gent que val per entrenar, hi ha gent que val per ser secretari tècnic. Jo no se m'ha passat mai pel cap entrenar, però, en canvi, gaudia molt més de poder negociar i de poder dir-li a un jugador a la cara, segueixes, no segueixes, hi ha gent que això no li agrada tant i disfruta més a un altre. I d'una mica així, suposo que entrarem més en matèria, però del que deia el Josep Maria, l'únic que no estic d'acord és que, clar, no es pot comparar el fet que un sponsor durant 5 anys al Barça regali la camiseta amb un acte puntual de jugar un partit amistós, és igual, digue-li Uzbekistan, digue-li Xina, en països que potser no són del tot nets, però no és el mateix que tenir Qatar a la imatge del Barça sigui Qatar. Perquè jo vaig veure la còpia del xec de 10 milions. És un contracte per 5 anys, això? No, el xec de 10 milions d'Afganistan al despatx del senyor Laporta. Però que era un partit? No era un partit. Què li venien? Era prospeccions petrolíferes, que, com se sap, el despatx de Laporta són experts de tota la vida. Amb el Barça què li afectava? El Barça què tenia que fer? No, esteu parlant de coses diferents. El senyor Minguella que diu... No, jo el que aprofités el seu despatx no ho sé. Jo sí, perquè vaig va fer un negoci sent president del Barça pel seu despatx. Contesteu-me una cosa. El Barça quin acord feia amb Uzbekistan? Digue'm l'acord. Cap. Cap. Si no hi ha cap, no em compareu que el Barça vengui tots els drets del Barça a l'estadi, la camiseta tregui un fet i posi Qatar. Enric, et diré una cosa. No té res a veure, és el dia a la nit. Evidentment que no té res a veure. Una cosa és un senyor que s'embutxaca per la puta cara 10 milions d'euros i l'altre és el Barça que rep de Qatar 35 milions d'euros. I es va publicar que el Mallorca li va fer una carta al senyor Laporta, siguent president del Barça, perquè pogués negociar la venda a Afganistan. Això està publicat, vull dir, que no m'invento res. És veritat. Està publicat. No. La carta. Però hi ha hagut alguna demanda? El president del Barça es té de dedicar... Ha estat un judici pendent? No, en un judici Laporta va admetre tot això. Però al final on anem a parar? Que el que no podem comparar, no es pot comparar, és el vincular
tota la imatge del Barça, o sigui, estàs venent la camiseta del Barça que estava neta. De neta va passar a UNICEF. I d'UNICEF ha passat a Qatar. Va passar a UNICEF perquè el senyor Laporta va anar a Àustria i es va vestir d'això per Between. No, per Between. No, per Between. I després van anar a Xina. No, perquè era tot mentida. Per això no van signar. Si era mentida no hi ha res. Perquè era mentida. Llavors no hi ha res. Escolta'm, que jo vaig estar a l'assemblea primera del senyor Laporta, en primera fila. I ell va ser el que va demanar als socis que acceptessin posar publicitat a la samarreta. Moment, ell va ser el que ho va dir. I els socis, al principi, estaven en contra i davant de la seva possibilitat que va dir feu-me confiança, aquestes paraules me'n recordo. El club necessita aquests diners. El club necessita aquests diners. No d'UNICEF, necessita aquests diners. La gent va dir endavant. I el Barça va començar a buscar marques. La primera va ser a la gira d'Estats Units, aquella de Pfizer que fa la Viagra. Aquesta és la primera que va ser. Després que tu vas fer una roda de premsa... Després va anar al Betanui. Vale, sí, molt bé. A mi la història del Barça... Després va anar al Betanui... És que això no és història, perquè hi ha una altra cosa molt important. Molt important. Tu tens la camiseta neta. I tu, que li has d'explicar al soci... Tu li has d'explicar al soci. Era tu moment. I vas al Viagra. No, però ara deixa'm parlar a mi. Jo t'ho estic dient. Bueno, ara et toca parlar a mi. Si tu li dius al soci que tu li pujaràs l'abonament perquè el Barcelona té una situació crítica, que és la que van heretar el 2003, estàs d'acord? Tu li pots dir a l'assemblea, li pots dir, escolti, senyors, o li pugem a l'abono o ens anem a vendre la camiseta. I, evidentment, la gent... No, les dues coses. La gent pot escollir. Va fer les dues coses. A l'estudi que tu pots fer... Va fer les dues coses. Però qui signa? Al final signa amb algú? Venent la camiseta, al final no la va vendre, no? Però no la va vendre, si tu fas proposta... No va fer les dues coses perquè portava UNICEF. Tu pots dir que va parlar amb qui sigui... El que vol dir Josep Maria, que jo també ho vaig dir, jo vaig veure com a periodista en primera persona, perquè jo vaig estar en aquella assemblea. En aquella assemblea no es va vincular la pregunta de si enteníeu que la samarreta del Barça havia de portar publicitat al fet que el Barça estigués en una situació econòmica difícil, sobretot al fet que s'haguessin de pujar els abonaments. Són coses diferents. El Barça estava en una situació econòmica difícil i una de les preguntes de l'ordre del dia és si els socis consideraven que per primer cop a la història el Barça havia de portar publicitat a la samarreta. Els socis van votar a favor. No, sí, em sembla perfecte. Els socis van votar a favor. I és veritat perquè nosaltres després ho vam viure d'aquesta manera, perquè jo me'n recordo perfectament un dia al Barça jugant un partit de Copa del Rei al camp de la Gramenet, rebem el globus sonda si el Barça estaria bé, si els socis rebien bé, portar Viagra a la samarreta, portar Betanguina, etc. És a dir, que la Junta Directiva de Joan Laporta va fer accions clares i concretes. Me'n recordo un viatge a la Xina de Soriano i Marc Ingla intentant portar publicitat a la samarreta. Però, Enric, jo crec que estem equivocant els termes. És a dir, tu pots discutir, i em sembla molt bé, en virtut del règim que hi ha al Qatar, que no et sembla bé que el Barça porti aquesta determinada publicitat a la samarreta. A mi em sembla perfecte. El que podia dir el Joan, jo amb això estic d'acord. És a dir, una cosa és que tu puguis criticar que el Barça porti Qatar a la samarreta, però no hem d'oblidar que és en virtut d'un contracte que s'ha declarat i que el Barça cobra tants diners per portar Qatar a la samarreta, i tu consideres que ha de portar una altra firma si és que l'ha de portar, o que ha de portar UNICEF, que em sembla perfecte. I una altra cosa és el que va motivar, per exemple, entre d'altres, la dimissió d'Agustí Benedito, que no acabava de ser del tot directiu del Barça, però estava en aquells moments al club. Entre altres coses, Benedito ho explicarà, va dimitir de la Junta Directiva de Joan Laporta després d'anys i panys d'amistat a l'Elefant Blau, com sabràs perfectament, perquè entenia que el que va fer el president en aquell moment era incompatible amb el seu càrrec al club. I aquí és on anem a petar el Uzbekistan. Són coses diferents. Si, a més, a mi em sembla perfecte que el Barça, que hi hagi molts socis del Barça. Jo, sincerament, amb el tema de la publicitat de la samarreta, jo el que vull és que el Barça guanyi Copes d'Europa. Guanyi Copes d'Europa i pugui competir amb la resta de rivals. Però ara jo faré aquest debat perquè és un tema diferent. No t'equivoquis. Jo crec que això és diferent. Jo tota la vida, i aquí ho he explicat moltes vegades, soc contrari a tota publicitat de la samarreta. A tota. Jo, en canvi, no. El que passa que entenc que és una batalla que he perdut. He perdut perquè la massa social del Barça vol que hi hagi publicitat. No vol. Vol els diners. La massa social del Barça vol que hi hagi publicitat. I perquè si tens una mirada global, Joan, veuràs que el Manchester United està a punt de cobrar el que cobrarà i és un competidor teu clar la pròxima temporada. Però després vols guanyar-lo. Moment, l'Enric diu que no és comparable 10 milions amb Uzbekistan per un contracte a prostituir la imatge del Barça a Qatar. Jo li contesto, no està prostituint. El Barça rep uns diners. A la porta els 10 milions d'Uzbekistan no els va rebre, els va rebre ell. Se'ls van butxacar
perquè era president del Barça. Aquesta és una gran diferència, i per això no és comparable. Ara t'explico. Si posem en aquests termes, el mateix fons catarí que té el Barça aquí, que és Qatar Foundation, compra un hotel... No, és Qatar Airways. Qatar Airways, primer Qatar Foundation, que la lletra petita a tots els socis no ens diuen això, després surt Qatar Airways, que precisament està de trencar un contracte amb Turkish Airlines, que té com a imatge global del món Leo Messi, que dius no té molt sentit, i aquest mateix fons compra l'Hotel Vela d'aquí a Barcelona. El compra, hi ha una intermediació que fa una empresa d'un vicepresident del Barça. No ho sé. No ho sé, jo no ho sé, però l'altre sí. Sí, bueno, porta els documents, porta l'explica. Jo he preguntat al registre. No, el que és que la diferència és que allà vas al registre i aquí no hi vas. Allà pots anar. Jo només et dic, ves al registre. El Barça rep per Qatar Airways 35-40 milions, que segons ens ha explicat el senyor Bartomeu, seran 60... Poden ser 60. Hi ha un contracte a disposició del president Creuer. I en la porta es va butxacar 10 milions. Aquesta és la diferència. La diferència és que un és un acord amb el Barça i l'altre no. A mi l'altre no m'interessa. A mi el que diferència... L'altre acord... Pues rasca una mica i veuràs per allà. Rasca una miqueta. Rasca allà. L'altre no cal rascar. El mateix la porta ho van metre en un judici. Sí, allà rasca. Allà no ho diuen. És a dir, el tio es fa un contracte a mesura per ell perquè és president del Barça. Una pregunta... Una falta d'ètica descomunal. Una pregunta que et faig a tu, us faig a tots. Vaja, a veure, Qatar fora. O sigui, el Barça renuncia a 60 milions. Bueno, hi ha d'haver alguna alternativa, no? Si no hi ha Qatar... Ell ho ha explicat, i en el fons dic ell ho ha explicat. No, jo no hi era. Ell ho ha explicat, ell ha dit, primer, si durant molts anys, deia el senyor Bartomeu, primer, fins al 2009 no vam tenir mai Qatar, amb la qual la gent diu, és que sense Qatar, que és el que va vendre aquesta junta, sense Qatar no podem estar al nivell esportiu. Mentida. El deute del Barça va arribar a 500 milions. Això és el que van escriure ells, però el deute del Barça porta molts anys. Això és el que diuen les auditories. Des de l'època del Gaspar. Això és el que diuen les auditories. El que van escriure ells no. Això és el que diuen les auditories. Com la que van presentar i el jutge els hi va tombant. El que diuen les auditories. El jutge els hi va tombant. Els números són molt... No. Són interpretats molt No, el que diu el jutge. I el jutge no ha tombat cap auditoria. I els hi va tombar. No és veritat. No diguis mentida. No és mentida. Mentida dius tu. Els hi va tombar. Aquests 60 milions... El jutge va donar per bona. M'estaves preguntant. El jutge va donar per bona l'auditoria del Barça i després va dir i dono per bona també els números de la porta. Però va donar per bona l'auditoria del Barça que reflectia una auditoria brutal. Això és el que diuen les auditories. I aquesta és la veritat, no? Vull dir, mira, un document... No, hi ha un judici i han guanyat. No, hi ha unes auditories que ho diuen. Enric, la pregunta, 60 milions que la porta Qatar han de sortir d'algun lloc. La porta ha dit, evidentment han estat uns quants anys en els quals han estat cobrant aquests 30 milions. Han estat cobrant això. Ara de cop tenen 60, o sigui que potser has estat fent el passarell durant 5, perquè amb la camiseta, ho vaig dir l'altre dia, amb 30 milions tens la camiseta, tot l'estadi, que veus Qatar per tot arreu, amb la qual dius, Manchester també cobrava 30 només per la primera camiseta, per res més, ni la camiseta d'entrenament ni res. Evidentment ha dit que s'ha de buscar opcions i que sense ficar-s'hi molt amb el tema ja hi ha sondejos de que pot haver-hi algunes opcions, però que l'opció que més com a segona firma. Que més li agradaria... No, hi ha opcions per primera firma, però que la que més li agradaria seria retornar UNICEF aquí i que hi hagi alguna empresa que, evidentment, associada a la imatge d'UNICEF, pogués haver-hi una quantitat... Però una cosa, Enric, perdona, impossible que així els ingressos per aquest concepte estiguessin a l'alçada dels teus màxims competidors. Jo el que no puc entendre... Quan ha cobrat Manchester? A la porta no ho ha dit avui. Manchester, què cobra Manchester? Cobrarà 70-80 milions. Però estem parlant, tu si retornes UNICEF a la samarreta i com a segona firma busques una publicitat per projectar-la... David, de fet, és impossible que et donin aquesta passa. I això que són xifres, que les últimes temporades no has estat a l'alçada. Ni abans quan portaves UNICEF i no tenies els ingressos de Qatar, ni quan, com ha dit l'Enric, amb 30 milions d'euros que havies venut tot l'estadi, no només la samarreta, no estaves a l'alçada. Sempre la referència a nivell comercial que és el Manchester United. Llavors, jo crec que aquí s'ha d'interpretar. No és fàcil dir que no podrà. Ara portes molts anys, 7 o 8 anys, els millors anys del Barça, en el que no estàs a l'alçada, a nivell de la samarreta. Les xifres evolucionen. I el Barça està competitiu així. Messi no cobrava 20 milions nets, Messi no cobrava 20 milions nets quan tu portaves UNICEF a la samarreta. A més, l'impacte de les marques evoluciona. És que clar, estem parlant de molts diners. I l'impacte del Manchester i de la Premier League no és l'impacte de la Lliga Espanyola. És a dir, ens estem comparant amb el Manchester, que és un club anglès. Jo crec que la Porta, si guanya les eleccions, no les guanyarà per Qatar. És difícil. Josep Maria. Jo crec que, i els he dit amb aquests directius, i els direm qui sigui, que és impossible que al món actual
amb el que representa el Barça a tot arreu, no hi hagi una marca que no sigui Qatar, que no pagui 30 o 40 milions, ja no dic 60, 30 o 40 milions, sigui... No, però denunciar-ho no és suficient, que la portin la marca. No, dir aquesta no, que la portin. Precisament el que estàs dient és el que li ha dit. Alguna cosa han fet malament que durant 5 anys no hagin pogut portar cap proposta, alguna cosa han fet malament, no? Si tenien un contracte de 5 anys, el normal és que es compleixi. Però amb aquest temps, i amb el que ha crescut el Barça, i el triplete i l'altre triplete, no puc entendre que una marca de cotxes, que una marxa de banc, que una marca... Vas guanyar Sixtet el 2009, no? Va ser el 2009, no?, que va guanyar els 6 títols. I resulta que per 30 compres tot. I si no arriba a 60, arriba a 50, no compres el Song o el Douglas i és el mateix. De tota manera, Pitu, t'haig de dir una cosa. Jo crec que la clau d'aquestes eleccions és que la gent s'equivoca. Jo crec que no està en Qatar, està amb la capacitat per comunicar i en la posada en escena. I aquí sí que s'ha de dir que estem parlant de guanyar unes eleccions, no estem parlant de governar el Barça. Per mi, mediàticament, no hi ha color perquè no hi ha ningú en capacitat per contestar-lo. Però en canvi jo crec que el soci del Barça també pot valorar, estic d'acord, És a dir, un moment, la posada en escena és brutal. Però jo crec que es pot valorar, el que també està en joc és el model de gestió. I estem parlant d'una gestió catastròfica de Laporta contra una gestió... Catastròfica en segons quines coses. I econòmicament. Però és que, clar, si anem a Bartomeu, en algunes coses també ha estat catastròfic. Tot i haver guanyat el triplet. Sí, però no en siguis tampoc resultats avui, Joan. Però el global de la Bartomeu... I només una cosa em sembla molt cínic, apropiar-se de... És a dir, fer bandera d'UNICEF quan el directiu, quan la persona que va ser l'impulsor d'UNICEF a la directiva del Barça de Laporta, ja no està, perquè va marxar després de la moció de censura del 2008, que és la Paris Murtra. Si no fos per la Paris Murtra, UNICEF no estaria a la samarreta del Barça. Guardiola també el va portar al Murtra, o sigui, Laporta no té cap mèrit, el té el Murtra. No, dic que la persona que va impulsar UNICEF... Qui pren decisions és el que té la responsabilitat. Però la persona que el va impulsar no està. Segurament Bartomeu no ha pres cap decisió. Igual que no estan el 90% de directius que no estan amb Laporta durant 2 mandats. Volia tocar un altre tema. Diu Laporta recuperar el planter. Jo crec que, Toni, és molt difícil, però no impossible, que tornin a aparèixer alhora un Iniesta, un Xavi i un Messi. També vam dir això el 2009, que era impossible que el Barça repetís el que va fer aquella temporada i potser que aquesta temporada ho repetim. És evident que no tornarem a tenir un altre Messi, jo estic d'acord. I a més que coincideixin el temps amb un jugador com Iniesta, amb un jugador com el Xavi, amb el Valdés, amb el Sergi Busquets, amb tots aquests. Però és evident que el que és la Masia ara no té res a veure amb el que era fa 5 anys, i això no té res a veure amb si han pujat jugadors o no han pujat jugadors. I jo crec... O 10 anys, és a dir, sí, segur. Però jo crec que hi ha hagut un deteriorament del que és el futbol formatiu del Barça que és claríssim i evident. I no és una qüestió de que pugin jugadors. Jo estic bastant d'acord amb això. Jo crec que sí. Estic bastant d'acord amb això, però el que vull dir és que el futbol és molt difícil. No és una fàbrica. Això que diuen a Madrid de la fàbrica, això no existeix. És a dir... Sí, però normalment estaràs d'acord que quan fas les coses bé acostumen a sortir bé. Però quan a tu et ve el Messi amb 13 anys i el president és el Gaspar, que diuen que és el pitjor president de la història, el que el firma és el Gaspar, Exporta jo, el que vulguis dir, i potser ell se'n vantarà, però en la seva època es firmava... I a l'Iniesta, que això ho vaig veure directament, tenia un peu al Madrid. Sí, però tu... I el que pren una decisió d'aquestes gasparianes... Aviam, jo estic d'acord, i no és per treure mèrit a tota la gent que el veu portar. És a dir, el fet diferencial amb el tema Messi, amb el tema Iniesta, és fitxar-los, però després també crear un ecosistema dient perquè aquests jugadors, que molts entrenadors, que jo he sentit molts entrenadors que diuen no, home, si jo tingués el Messi i Iniesta, i jo els conec, dic, tu si tingués el Messi i Iniesta, no ens haguessis ni posat a jugar. Aquest, de lo que parlem, té mèrit portar aquests jugadors, sinó crear un ambient, crear un model perquè aquests jugadors tinguin cabuda i siguin importants. I acabin arribant aquí, perquè potser amb un altre model, tothom que parla de Messi, en 15 anys el Messi algú hagués dit fora perquè aquest no serveix. No parlo de Messi, parlo d'això. No, de Messi i de tots aquests jugadors. Parlo que són un conjunt de coses que a vegades surten d'una manera, a vegades surten de les altres. I això va anar així. I aquest equip, que no sé qui se'l vol apuntar,
va començar fa quasi 15 anys, quan va pujar el Valdés a primera divisió, i el Xavi i tot això. Llavors, de quina cantera parlem? Qui són els fabricants d'aquesta cantera? Quin és el model de joc que els revoluciona? I el va pujar un entrenador que no tenia molt coneixement del meu punt de vista com a Bangal del que era la Masia. Això és una evolució. No, aviam, jo crec que la Masia, jo vull dir diverses coses sobre la Masia. La Masia, primer, que ha estat una marca que ha guanyat pes els últims anys pels èxits, pels títols. Sempre és a dir, hem començat a dir que la Masia era la marca del Barça quan s'han guanyat coses gràcies a aquesta generació, sota el meu punt de vista, irrepetible de futbolistes. Segon, és evident que la Masia ha tingut més o menys un model de formació, sobretot un estil de joc que es va implantar ja des de fa molt de temps, que jo crec que és el que ens dona identitat, que dona identitat al club, al Barça, d'acord? Però no ha estat una marca que hagi crescut com un model indiscutible de com formar futbolistes. És a dir, jo estic d'acord amb el Josep Maria. Escolta'm, algú m'assegura que en els pròxims anys tindrem la paciència i els detalls que s'han produït al voltant de jugadors com Xavi o com Iniesta perquè aquests fessin més de 10 anys o 12 de la seva vida al Barça es puguin tornar a produir, quan han estat moltes vegades amb un peu i mig fora del Barça? És a dir, jo crec que això ningú ho garanteix. I sobretot el que reclamaria és, de moment no, però acabo, Enric. És a dir, a mi em sembla molt bé que la gent parli de la Masia en aquesta campanya electoral, però de moment, sota el meu punt de vista, de moment l'única candidatura, avui ha començat a la porta i alguns porten pocs dies, però l'única candidatura que ha explicat com intentarà blindar la Masia és la de Toni Freixa, que va venir un formador, com és el David Vilajoana, va explicar sota el seu punt de vista quins eren els tràmits que s'havien de complir en cadascuna de les facetes i de les àrees. Clar, dir que la Masia ha de funcionar millor és molt fàcil, però li has d'explicar al soci com has de fer-ho, i que sigui creïble. Jo escoltant-vos, i a més jo crec que aneu per molt bon camí, el que esteu dient estic d'acord, només amb un matís. O sigui, per exemple, hi ha fornades, la fornada que s'ha viscut, o les dues fornades han sigut espectaculars, i és difícil de preveure que dius, no, mira, treballant bé, no et sortirà millor la qualitat d'un jugador com els que hem tingut, com Messi, o com Piqué, o com Cesc, o com Iniesta, però el que és veritat és que, i tu saps, David, que seguiu molt el futbol formatiu, a les categories inferiors, i jo també ho conec parlant molt, quan tu treballes bé, i és que saps seleccionar quins són els jugadors que tenen opció d'arribar al primer equip, els entrenes bé, evidentment hi ha un sobreentrenament respecte als altres, hi ha una diferència al camp que és molt patent amb aquestes categories més petites, em refereixo juvenils i tal. Hi ha molta diferència. O sigui, tu agafes un Barça i un Llagostera a nivell juvenil i hi ha una diferència abismal, perquè tu has portat uns jugadors que un t'ha vingut de Sevilla, un l'has buscat allà, has buscat el típic 4 que no sé què, i aquí el perfecciones, no? Llavors, el que és veritat és que quan arriben al Barça B, potser aquest jugador no té la qualitat per estar al primer equip i pot ser que aquella fornada no hagi quallat. Però el que dic que, per exemple, aquest any, i heu seguit el juvenil, em sembla que ha quedat 5è. El juvenil A, que és pràcticament ja el pas al Barça B i de jugadors que estan al primer equip. O sigui, no és un cadet, un infantil, que dius quina fornada més dolenta. Estem parlant d'un juvenil. Ha quedat a 14 punts de l'Espanyol i 5è. L'Adam, o sigui, jo crec que aquest és el raonament, no que el B hagi baixat, no que el B hagi baixat, perquè el B, mira... Però el que has de mirar, Enric, no només has de mirar els resultats. Sí, però bueno... Però per mi el més important és si d'aquest juvenil hi ha molts o pocs jugadors aprofitats. Això és el que hem de mirar. I del Barça B, quines són les fitxes que tenen els futbolistes? Perquè el Barça B, per tu és formació o és futbol professional? En el Barça. Per mi allà és... Per mi és formació. Sí, s'han de formar. Per mi és formació. Sí. Antoni, aquest any, escolta, m'han viscut episodis com el de Halilovic, i és un jugador que des del començament de la temporada vaig dir que té moltes condicions i moltes qualitats, però un jugador en fase de formació al Barça B no se pot empipar davant de l'entrada com s'empipa. Tu te'n recordes? El Jordi Vinyals va dir que s'havien perdut moltes coses. Ho va dir, i el Jordi Vinyals segurament podrà dir això i altres coses no, perquè també ha fet mals resultats. Però ho va dir, i si el Jordi Vinyals diu això, que ha estat a la Masia i que s'ha format allà com a futbolista, no enganya ningú. Us recordeu de l'Ofeu, que ho havíem parlat, quan Pep Guardiola va dir aquest nano no pot fer declaracions, perquè ja es parlava que tenia molta qualitat. Jo crec que a part de l'entrenament té que haver-hi una línia a seguir
hi havia gent com Benages, que està treballant fora, que se'l va fer fora del club, el Guillermo, o sigui, gent que... Va marxar ell perquè ho voler. Bueno, no és així. No, el Benages va marxar, però també per se'l convidar a fer coses que ell entenia que l'apartaven de la gestió de la formació. El Guillermo Amor sí, el Benages va marxar perquè li va donar la gana i va cobrar una pasta tremenda. Però l'enviaven a l'escola. El Benages ha sigut un tio clau en aquests jugadors joves. El Benages, perdona, Enric, el Benages ha sigut un tio clau perquè... Bueno, és igual, deixem-ho estar. No, perquè el Messi seguís va haver-ho d'agafar l'equip del Tito Vilanova i no l'equip de l'Albert Benages. Sí, però escolta, jo no parlo. No, però tornant al que deies, que jo estic d'acord, el que s'ha de mirar... Però tampoc era la funció de l'Albert Benages, que seguís Messi en aquell moment. No, perquè era l'entrenador de l'infantil. Ah, vols dir en l'època de formació. Sí, entrenador, no, és formador. Dic, el que s'ha de mirar és si el cadet A i el cadet B són bons. És a dir, si la línia de formació és correcta. Això és el que s'ha de mirar si funciona o no funciona. Que el filial aquest any l'han cagat és evident per mi. És evident. Segurament perquè no has portat tampoc cap columna vertebral amb veteranies per sostenir els jugadors joves que hi havia. Joan, ara mateix, és a dir, clar que estarem d'acord que els resultats no són els que marquen el treball que estàs fent a nivell formatiu. Però és evident que si mires les classificacions, no només del juvenil, de molts equips cap a baix, doncs mira, ara mateix hi ha molts equips de l'Espanyol que estan per davant teu. Sí, però també hi ha molts equips del Barça que han guanyat. L'any passat van guanyar tots. No té res a veure, és a dir, ja diem que no és l'important el resultat, però a nivell de selecció ja tens un problema. És a dir, perquè si hi ha unes etapes ja, si parlem d'infantil, aleví, doncs, bueno, perfectament... No tant. Però clar, si ja parlem de juvenil, cadet, i a l'Espanyol t'està passant la mà per la cara... A veure, un altre... A nivell de selecció i a nivell de feina. L'any passat no. El que s'ha de mirar si és estructural el problema o no. Potser l'any que ve... Un altre aspecte. Enric, tu que coneixes tant a Joan Laporta com a Albert Luque. Avui el Confidencial, el diari digital El Confidencial, informa d'això, que hauria estat Joan Laporta el precandidat que hauria contactat amb Sergio Ramos a través d'Albert Luque, que Albert Luque es veu que és amic de Sergio Ramos. Té alguna mena de credibilitat? Li hem preguntat avui i ho ha negat. No és veritat. No és veritat. El que sí és cert, perquè a més l'Albert, quan l'he anat coneixent, ja ell anava al xiringuito i ell, tant amb l'Iker Casillas com amb el Sergio, em sembla que els ha defensat moltes vegades, és molt amic, però no és cert. No és cert. No és veritat, A més, li hem preguntat i ha dit... Ni s'ha oferit, també ho ha explicat, perquè també va dir, no, sí, se'ns ha oferit. Ha dit, jo no he tingut cap contacte, ni nosaltres hem demanat res, ni ens hem dit. I en tot cas, el tema de Ramos, perquè sembla que al final s'està creant el caldo cultiu a Madrid que és el Barça, o alguns precandidats del Barça, els que han tocat a Ramos per vendre Ramos. O sigui, el cas de Ramos, el que s'ha filtrat, que no és demostrable, però el cas de Ramos, el que s'ha filtrat, és que el seu representant i germà l'està oferint. El que ha ofert és un efecte Beckham amb unes precandidatures. A canvi d'uns diners, jo t'ofereixo la possibilitat de que tu remenis el nom del meu germà, que t'anirà bé per la campanya, i jo així encabrono els que no em volen renovar. És el que s'ha filtrat. I els precandidats el que han vingut a dir és això, i en tot cas han negat que el vulguin fitxar. En qualsevol cas, ni li han oferit. O sigui, mira Joan, tornant al tema Vidal, si Joan Laporta no guanya les eleccions, què passa amb Vidal? Se'n va a l'Olympiakos. Tindrà la seva vida. Té la seva fundació a Barcelona. Doncs el que va passar amb Guardiola estava a Grècia. Però la seva fundació l'ha obert al Francesc Macià i està treballant ell amb la fundació. Jo l'únic que veig de Vidal és, ho ha dit abans el Josep Maria, a mi em sembla un tio collonut, un carisma, em sembla una persona, a més, molt vàlida, suposo, perquè ha estat un atleta i tots sabem l'esperit de superació de Vidal. Sí, senyor. Ara veig una manca absoluta d'experiència, no? També la tenia Guardiola quan va entrar... Quan van signar el que passa que diferent... El que passa que Chiqui... Tampoc tenia experiència, el Toni. Però Chiqui Begiristain jo sí que el veig com un home que pot dirigir el model, és a dir, pot explicar el model Barça. Jo a Vidal, sincerament, crec que té molts valors, crec que és un jugador molt important segurament el millor Barça de tots els temps, el dels darrers anys, però jo no sé si és l'home més adient per transmetre i per gestionar el que coneixem amb això tan abstracte de quins són els valors de la formació del Barça. No podré dir-te si està preparat o no, però el tema de l'experiència jo sempre dic que està sobrevalorada. El que s'ha de tenir en compte és la intel·ligència i la capacitat que té una persona per fer diferents tasques, i en aquest cas el tema del temps esportiu. I bueno, jo crec que si han triat una persona com és ell,
suposo que tindrà la seva No, potser l'han triat perquè té carisma. I una de les coses que és important, i has comentat tu, que potser no té aquesta capacitat per transmetre, jo tampoc crec que sigui el principal paper del director tècnic, és a dir, que és important que ho tingui això, però hi ha altres... Que tingui assimilat el model, que diem el model. Coses que ha de dominar un director esportiu més que electoralment és un cop dur. Només dues coses. Jo estic d'acord, el tema s'ha de saber un jugador, tot i que el tema de l'experiència, quan et poses a director esportiu, al final és el que diu Toni, al final és... Tu veus un nano, en seguida destaques amb un equip juvenil o un equip de nanos quin és el jugador que en sap o no, i això és una cosa innata del que veu al futbol. Hi ha gent que el veu i hi ha gent que no el veu. Llavors, jo crec que aquesta aposta l'hem de veure com treballarà, però hi ha una part molt important... Hi ha una part molt important... Se sap si el veu o no, perquè comença a portar segons qui... Però hi ha una part molt important, però molt important amb una secretaria tècnica, en aquest cas, que és que té molt bona relació i coneix molt els jugadors. Això a vegades és bo i no és bo. Ara t'ho anava a dir, a vegades és bo, a vegades no. Però, espera un moment, aquest any, precisament, que al gener va explotar tot, si haguéssim tingut un secretari tècnic que tingués ascendència al vestidor, que no el tenia... Va tenir Xavi Hernández. Va tenir que fer Xavi. El paper del Xavi, o sigui, una persona que pot... Xavi ja com a secretari tècnic. Bueno, no seria una mala acció. Seria el primer que tinguis... Però estàs d'acord que aquest domini... Entenc el que vols dir. Si acaba amb el triplet, escolta'm, doncs collonut, tu. Sí, però bueno, no podem mirar el més aquí. Entenc el que vols dir, però jo crec que un càrrec com aquest necessita un cert distanciament. Un càrrec com aquest necessita un cert distanciament dels futbolistes. Ara, és un cop electoral... És una de les característiques que ha de tenir un secretari tècnic que, com aquesta de la comunicar, l'ha de saber jugar en aquesta entre aigües, entre jugadors... És un cop electoral duríssim. Haig de dir que a mi l'elecció de Vidal em sembla un foc d'artifici, em sembla una cara electoral, però també haig de dir, en contrapartida, que he vist cares a la presentació que em sembla que sí que porten experiència, com si, per exemple, Paco Martínez, que va estar dintre del secretari tècnic de Xavi Disseny. Per tant, això, m'imagino que aquesta secretaria tècnica serien els que tirarien endavant la feina. Gerson. Josep Maria, parlem de Gerson, la jove estrella del Fluminense, que no ha desmentit l'interès del Barça per fitxar-lo. Així li ha comentat a la nostra corresponsal al Brasil, la Paula Muriel. A l'entrenament del Fluminense, totes les mirades apunten cap a ell. El futur d'en Gerson és, a hores d'ara, un misteri que es nodreix de rumors i murmuris. A més, la direcció del club brasiler no es pronuncia i, quan ho fa, és amb petites contradiccions que no acaben de convèncer. El Gerson no se'n va. La perspectiva del Gerson és continuar al Fluminense. El Barça ha sigut el campió de la Champions League i està buscant reforços. Creieu que el Fluminense pot asseure's a la cadira i dir que tot va bé, que tot és meravellós? Doncs no, tothom està atent. El jugador també fa mutis, però els seus gestos l'evidencien. Gerson, o que você acha do interesse que o Barcelona tem para você? Não. Desculpa. Gerson, você poderia falar só se está feliz com o interesse que o Barcelona tem com você? Pode não. Els que sí parlen són els periodistes brasilers sobre les seves qualitats tècniques. És un jugador que està evolucionant bé aquí al futbol brasiler. És un 10 clàssic, un jugador que manté la pilota, la recupera, té una bona passada, finalitza bé. Té el ritme, té el do i té l'alegria del jugador. Allò que el Brasil va aconseguir enaltir. Encara té algunes coses per millorar, però és molt bon jugador per a algú que està començant. Em recorda en Neymar, a l'inici de la seva carrera al Santos. A l'espera d'una confirmació oficial, el que és cert és que els 3 milions d'euros que ha dipositat el Barça han vingut amb candeletes i és que han servit per pagar sous endarrerits de jugadors i funcionaris del Fluminense. Fa uns dies Mundo Deportivo ja donava el fitxatge de Gerson per fet, però el primer que ens va parlar de Gerson va ser el Josep Maria Minguella. Què podem dir d'aquest jugador? Desconegut per la gran majoria, evidentment, no? A veure, tècnicament no és mal jugador, és un jugador jove, 18 anys, és primet, no és un jugador... Jo ara, actualment, des de fa temps, tinc moltes dubtes dels jugadors brasilenys. Vull dir, jo veig jugar la Lliga Brasilenya, que la donen a altes hores de la matinada, i veig la selecció brasilenya i això acabant amb 4 defenses centrals i amb Venezuela tirant-los allà per terra. Aquí no hi pot haver-hi un jugador pel Barça. L'únic jugador que hi ha pel Barça és el Neymar, i ja el tenim. Llavors,
aquesta mania que ve perquè tenim aquest crac, el Curí, que té de justificar segurament el sou i d'anar portant jugadors, em sembla totalment desacertada. I els he dit amb els que eren actuals directius. I el Barça no es pot fitxar cracs. Llavors, jo em puc equivocar amb un jugador, però a veure, aquest jugador i l'altre, el Kennedy, que no té res a veure amb el polític, aquests van estar fa 3 mesos, van estar... És de saber. No, que ho he averiguat. Van estar fa 4 mesos, jo a vegades crec que la lògica en futbol és clau, van estar fa 4 mesos al preolímpic que classificava les seleccions per l'Olimpiada. Brasil va ser un desastre, com tot el que juga, va quedar quart fa 4 mesos i està classificat perquè són els organitzadors dels Jocs Olímpics. Si no, per primera vegada a la història estaven fora dels Jocs Olímpics. Bueno, aquest i el Kennedy jugaven. Va ser tant la cosa que dissabte es va jugar la final a Nova Zelanda de la Copa del Món sub-19. Sub-20. Sub-20. A Nova Zelanda, sub-20. Ni aquest ni el Kennedy hi eren. Què és que són tontos a Brasil o què? El Barça donant diners per 2 jugadors de la sub-20 espanyola que no hi són. Sub-20 espanyola... Qui decideix això? No sé, el Curí aquest, deu ser, jo què sé. Hi haurà algú al Barça ara que el Curí, no, però si això ja fa... Si tu tens un senyor allà que va amb una targeta del Barça, que va ensenyar-li, oiga, jo a Barcelona i tal, i cobra... Per pagar 3 milions d'euros de la targeta. Durant 3 milions d'euros. Ràpidament que... No, he vist jugar a Gerson, perquè intento veure tot el que puc. A la Lliga Brasilera, com saps. El primer que hem de dir, perquè la gent es tranquil·litzi, que no estem en un segon cas Douglas. Estem parlant d'un jugador de talent. Estem parlant d'un jugador de talent i Douglas, a part de preguntar-nos què feia amb 24 anys sense ser absolut, vull dir, no se li coneixia més enllà d'un gol que surt a YouTube, no se li coneixia res. Ni absolut ni relatiu, d'acord. Exacte, ni absolut ni categories inferiors. Vull dir que no estem en un segon cas, Douglas. El primer que s'ha de dir. Segon, jo el que em pregunto és on el posem? O sigui, el Barça per què el vol? No és un interior. És un 10, acabem de sentir algun dels col·legues. És un 10 clàssic. 10 clàssic que vol dir que es mou per darrere el punta. D'entrada el Barça no juga amb 10. No juga amb 10, juga amb un mig centre i 2 interiors. Amb un fals 9, si tu vols, a vegades pugui ser de referència, però normalment un fals 9 i 2 extrems. Aleshores, jo només el veig en el Barça, només el veig o bé per Suárez, o bé per Suárez, o bé per Neymar, o per qualsevol dels 3. I, evidentment, no té sentit, si Pedro està a punt de marxar, jo... Hem tirat 3 milions, hem tirat. No ho sé, tu i jo... Sincerament, no. Jo l'única reflexió que faig és... En aquests moments, no ho veig. Sense haver vist el jugador, a mi que tampoc m'agrada, estic amb el Joan Maria, no crec que sigui un bon moment per pescar Brasil, sobretot tenint en compte tot el merder que tens amb el cas Neymar, no? Quan t'han fotut un problema amb els tribunals pel Neymar, jo ho aparcaria. Ara, l'única reflexió que faig, home, només ho entendria com un fitxatge d'aquests d'aposta de futur, depèn de quin preu, evidentment. Qualsevol cosa que passés als 3 milions em semblaria un excés. No, 10 diuen. Tenir-lo, no sé. El Barça ha de prioritzar el recanvi de Xavi. Fer una com a aposta de futur és l'únic que puc veure. Molt bé, escolta, parlem d'altres jugadors del Barça, el que van publicant per les xarxes socials. Nacho, què hem trobat avui? Doncs avui, Pitu, tenim fotos de bodes, també un vídeo de Gerard Piqué cantant. Començarem amb una foto que ha penjat Rakitic, és aquesta, i diu: «Hemos llegado a nuestro destino, qué bonito, ahora a descansar y a disfrutar con mi princesa». A ell li preocupa la porta del Bartomeu, eh? Sí, està molt angoixat. El propi Rakitic també ha penjat aquesta altra foto i diu: «Qué guapa mi princesa, la mejor mujer, amiga, madre, hija, te adoro». Carai, crac, romàntic aquest crac. Aquest cap de setmana qui també s'ha casat és Pedro. Aquí veieu alguns dels jugadors del Barça que van acompanyar Pedro en aquest dia tan especial. Molt bé. Veig molta preocupació entre la plantilla. Messi ha celebrat el centenar de partits amb l'Argentina i diu: «Desde chiquito mi sueño era jugar un partido con la selección de Argentina. No hay nada más emocionante y que me llene de orgullo que representar a mi país. Espero seguir haciéndolo por muchos años». Dani Alves diu: «Si controlo millor la meva respiració, controlaré el meu objectiu». Una tarda sencera. Vino del Joan Puig.
Se n'ha donat compte. Vinga, què més, Nacho? I per acabar, tenim un vídeo. Gerard Piqué s'ha atrevit a cantar una cançó de Frank Sinatra. Yep. My way. I got you. Aquí, està al costat de casa. Em sembla que està a les Maldives, no? Està bé, A les Maldives, està molt Gerard bé. Piqué i Shakira. Molt bé, nois, farem una pausa de 2 minutets a la tornada. Doncs la pregunta que fem avui, Neymar, provocador o víctima? 2 minuts i tornem a seguir. Fins ara mateix. La xarxa Fort de Catalunya patrocina la porteria. Tornem a seguir a la porteria avui amb en Josep Maria Minguella, el David Bernabéu, Joan Poquí, Antoni Pinilla i Enric Massip. Aquesta setmana la caricatura del trident. El trident del triplet. Aquí estan, la caricatura del Ñoño. El sorteig el farem, com cada setmana, el dijous, darrer dia de programa. Bé, Neymar, per cert, ja és de vacances, unes vacances forçades, degut a la sanció de 4 partits que la Federació Brasilera no ha volgut recórrer. Alguns companys del Barça, com Mascherano o Jordi Alba, han volgut sortir en defensa de Neymar. Neymar no jugarà més la Copa Amèrica. El brasiler ha estat sancionat amb 4 partits per aquesta picabaralla i ja ha deixat la concentració de la seva selecció. El mateix Neymar va voler explicar el que va succeir al camp. Acabou o jogo, no espiou a pita, acabei chutando a bola e acabou pegando o jogador da Colômbia. E o zagueiro veio assim encrencar comigo, encarando ele, acabei errando sim. El seu amic Messi també es va voler pronunciar, tot i que no es va mullar gaire. Neymar es mi amigo, que le deseo lo mejor, que me hubiese gustado que esté y disfrute de esta copa hasta la final. Pero después en la sanción y si está bien, si está mal, ahí no quiero entrar. Més taxatiu va ser Mascherano. El jefecito creu que els àrbitres han de protegir més els jugadors habilidosos com Neymar. No los dejan jugar, el roce cada vez es mayor y también va a depender de lo que pretenda la organización, de lo que pretendan los árbitros, si pretenden que realmente haya espectáculo, bueno, van a tener que empezar a cuidar más a este tipo de jugadores, porque si no, todo termina como terminó ayer. A ver, le pegan 20 patadas y por una mano casual le sacan amarilla. Del mateix pare és el seu company Jordi Alba. El lateral blaugrana entén la reacció de Neymar. Lo que he visto sí que está claro que me parece muy injusto, porque le buscan mucho, porque aquí en Barcelona ya le buscan, porque en la selección brasileña también le buscan, o sea que al final es un jugador que bueno, pues tiene un juego que a todo el mundo le gustaría jugar, no todo el mundo puede, yo el primero, que no puedo jugar su juego, pero bueno, yo creo que me parece muy injusta la sanción para él. Es que no veo que reaccione mal, al final lo buscan y demasiado hacen callarse las cosas. Però és Neymar un provocador o és una víctima? Per la seva forma de jugar, el brasiler rep moltes faltes, moltíssimes, i el fet és que no totes acaben en sanció, la qual cosa, com és lògic, el va encenent. Però el jugador ja ha dit en més d'una ocasió que no canviarà la seva forma de jugar i continuarà buscant l'1 contra 1 i l'espectacle. Encara que això generi molt rebombori com el que es va crear en la final de Copa davant l'Atlètic, quan Neymar va intentar un barret amb el partit sentenciat. Els bascos no s'ho van prendre bé i van increpar el Brasil durant força estona. Fins i tot Luis Enrique va assegurar en roda de premsa que entenia la reacció dels jugadors de l'Atlètic. En España eso está muy mal visto. Yo si fuera jugador del Atleti seguro que respondería igual o peor. Lo siento, pero esa es la realidad. Y bueno, en Brasil eso es normal. Hay que entender también el contexto. Hay que entender que no lo hace para humillar a ningún rival. Pero bueno, es difícil de explicarle cuando uno está perdiendo, pero bueno, intentaremos con el tiempo intentar controlar esto. Sigui com sigui, Neymar ja està de vacances després de deixar la seva selecció, però abans de marxar ha volgut compartir aquesta foto amb un text en el qual demana perdó als seus companys i els desitja molta sort per una Copa Amèrica que el brasiler haurà de veure per la tele. Toni, tu que també havies rebut bastant quan eres jugador. Avui preguntem Neymar, provocador o víctima? A mi no m'agrada veure en blanc i negre, jo prefereixo veure matisos i jo no diria que... Jo estic d'acord en el que ell de vegades té comportaments que s'han de polir, perquè jo crec que potser ve d'un país que... Jo estic d'acord amb el tema de Luis Enrique, amb aquesta jugada a la final. Són coses que se podia estalviar,
però entenc que a la gent li agrada el futbol i va a l'estadi per veure jugadors com el Neymar, i jo crec que s'han de protegir. Si pensem en el que passava fa anys, els jugadors d'aquest tipus estan molt més protegits, però jo tampoc entenc que un jugador hagi de marxar a la Copa Amèrica 4 partits sancionat i es perdi la possibilitat de jugar en una competició d'aquest tipus per millor entrar al trapo i no tenir aquest autocontrol, i que els àrbitres no castiguin una mica més el joc dur, i en aquest sentit jo no diria que... Jo crec que se podia estalviar segons quines actituds i quin comportament, però jo crec que és un jugador que a la gent li agrada com és i que s'ha d'acceptar, i ell ha d'aprendre que ara mateix està jugant al futbol espanyol, hi ha coses que, com ha dit el Luis Enrique, no es veuen bé, ell ho ha d'aprendre, però d'aquí a que hagi de canviar, jo crec que és un jugador que en aquest sentit és molt valent, és un jugador que va al front i li agrada, té caràcter, tot i que la gent no ho vegi així, i és un jugador que ha d'aprendre a aquesta ràbia i a respondre d'una altra forma. Antoni, el que fa Neymar està dintre del futbol, està dintre del reglament. Sí, ja ho entenc, però... La jugada de l'Atlético... Jo només vull dir dues coses que si no rebento, del Luis Enrique. Doncs jo ho veig igual que ell. Estic d'acord amb el 90% del discurs de Luis Enrique, tot i que el David no estigui d'acord amb mi. Ho sento. Home, això està bé. És a dir, estic d'acord amb això. Amb això ho sento, no puc estar d'acord. És a dir, crec que ell el primer que ha de fer és defensar el seu jugador públicament. Totalment d'acord. Primer. I segon, el que fa Neymar està jugant a futbol. A el Neymar li fan falta. Li fan falta. És targeta. I li van tots els de l'Atlètic a increpar-lo salvatgement al terra. Li toquen la cara, li fan de tot i surten impunes. I a sobre el que veu targeta és Neymar. I de l'altre dia jo crec que Neymar li casquen 4 partits perquè diu l'àrbitre que el va agafar pel coll. Crec que és per això. Home, si Brasil no presenta recurs, és perquè alguna cosa... Per tant, posem que mereix la sanció. Ara, també mereixen sanció i simplement que els àrbitres apliquin el reglament tots els llenyataires que estan permetent penalitat. Mira, perdona, que contesti, perquè jo t'estava parlant d'aquesta jugada en concret. És a dir, jo tampoc estic d'acord amb el comportament dels jugadors de l'Atlètic d'anar a menjar-se'l, però que és una cosa que no agrada, i tampoc no és una cosa que no agrada, és una cosa que no agrada. Ara, jo també t'he dit que jo penso que és un jugador que per la seva forma de jugar, perquè és valent, perquè va, rebrà moltes patades, i estic d'acord que aquest tipus de jugador també s'ha de protegir. No, protegir no. Una cosa, i s'aplicar el reglament. Una cosa són les patades i l'altra és el seu comportament. No, aviam, és que aquí no hem de barrejar les coses. Jo no soc dubtós en Neymar, és a dir, a mi em sembla que les jugades que fa, fantàstic, ell juga pels espectadors, no juga pel rival, això ho hem de tenir clar, i a més no té matisos. Li hem vist fer aquestes coses, guanyant 3-0 contra l'Atlètic Club, perdent o empatant els partits. O sigui, sempre les fa. El Calderón l'altre dia treu un doble barret amb 0-0 al marcador. El Calderón en va fer un altre. I el Barça no estava guanyant. És a dir, que ho ha fet en totes les situacions. Això, una per tant, jo ho defenso, això. Ara, no podem caure en la demagògia. És a dir, l'altre dia Neymar no està bé. Fa un cop de cap i després perd els nervis al túnel de vestius, perquè quan diu l'Antoni, la Confederació no ha presentat recurs. Per tant, escolta'm, espero que aquesta sanció signifiqui que ell pugui reflexionar i que també a Brasil, tot i aquest estatus de líder que té, que no és el que té el Barça, i que segurament això fa que en el Barça estigui emparat i li diguin de tant en tant el que ha de fer i a Brasil no, doncs li permeti a Brasil prendre millors decisions. Josep Maria. Jo crec que el gran perill d'això, sense entrar en consideracions de la jugada aquesta de l'altra, és que amb el Neymar li han pres el número. El número vol dir que ja el coneixen, que ja saben com provocar-lo, aquí i allà, i si ell no es dona compte d'això, tindrà problemes i algun dia pot tenir una lesió greu. De què té de mirar? Doncs del Leo. El Leo porta 10 anys portant la pilota, driblant, tot això, de tant en tant li foten una tarascada, i jo no sé si l'ha tret moltes targetes, el Leo, però molt poques. I més aviat, a vegades per protestar, però no una jugada i tal. Per tant, es pot jugar portant la pilota, jugant, i no provocant el contracte. Jo crec que la diferència igual amb Leo, el Neymar, el seu joc és molt més fer l'espectacle. El que passa és que la mentalitat d'aquest esport, d'aquí, que té la gent a Espanya, és que quan a un tio li fas un túnel,
que te n'estàs enfotent d'ell. I clar, ell està acostumat a fer juga això. aquí, És com diu Joan, és un recurs que tens tu... Però Messi en tira molt de tu. Clar, i no veus jo no ho veig així, eh? Jo crec que és més pel... Neymar ha tirat petons, ha tirat el molt com un rival... Aquest tipus de coses són les que li sobren. Aquest tipus de coses són les que li sobren. Mira, jo estic seguríssim que és que cap jugador de la Lliga Espanyola, és a dir, li fots una puntada de peu, una patada grossa d'aquestes al Messi, com recordo que li va fer aquell jugador de l'Atlètic Madrid, el Sí, aquell holandès, Uifalusi. Que li va doblegar el tot. Jo crec que cap jugador, és a dir, no voldria fer-li aquesta patada. Bueno, no creguis, no. No posa la mà al foc. Perquè és un jugador que respecten. Estic d'acord que li han agafat la matrícula amb el Neymar i per la seva... Però al cap i a la fi tampoc pot ser Messi. Cadascú és com és. Això... El Goico fa entrevistes amb les botes com amb les que lesionó Maradona. Sí. Escolta, suposo que encara som a temps, estem fora de... però escolta, amb els amics de la xarxa Fort Catalunya, escoltar algunes de les vostres opinions. Nacho, ràpidament, a veure què diuen els espectadors. Doncs Pitu, comenten que Neymar és víctima del futbol que practica habitualment. El Daniel ens diu, víctima porque desde la meseta no paran de atizarle, si fuera Cristiano Ronaldo, otro gallo cantaría. El Ferran diu, evidentment que és una víctima. Si paga una entrada és per veure un bon espectacle, per veure jugades com les que fa Neymar. El Ricardo diu, lamentablemente a este jugador sobrado de potencial le falta disciplina y experiencia, tiene a su lado ejemplos como Iniesta. L'Ivan diu, és víctima del seu futbol fantasia i de la seva immaduresa pròpia de la joventut. I acabarem amb el que diu el Carles, que diu, víctima, i com juga el Barça, la persecució és encara més evident. Doncs amb les vostres opinions i amb els amics de la xarxa Fort Catalunya marxem. Senyors, gràcies. Fins la pròxima. Tots vostès serà fins demà passat. Demà anem de revetlla, però el dia de Sant Joan és festiu, però estem aquí. Gràcies. Adéu-siau. Bona nit. When nothing feels alright, you don't know